que és com una mena de rèplica a un altre poema que llegiré després, que és Les sabates. Sense sabatilles veureu que són 7, 7, 7, 7, 7, 2, 7, 7, 5. És una mètrica estranya, però que es justifica perquè va a dos temps. Llavors és un dels últims poemes que he escrit, els últims 2 mesos, i justament el vaig començar a Mallorca, a Sóller, i ella és argentina. Llavors he pensat, un altre homenatge, avui fem molts homenatges. I Sense sabatilles comença. Soc lent, ningú no m'espera, ningú no em vindrà a venir. No, sí. Tornem a començar. Soc lent, ningú no m'espera, ningú no em veurà venir. Escric. Els carrers són plens de tinta. Tot està per fer encara. Sense sabatilles. Des de casa, endormiscat, però amb ulls vermells de fura. Escric sense sabatilles. Cada línia, un fil. T'estira un sentiment i no és cap indecència. Escric sense sabatilles. Sé el camí. Veig els núvols, ocells negres, un riu sense aigua.